28 de maig del 2022 estic a l'estació de Puigbalador acompanyat, com es pot veure, sonorament. La idea és pujar cap al pic de Ginebra i, si la neu m'ho permet, tirar cap al puig del Pla de Bernat. Però vinguent cap aquí m'ha semblat que hi havia bastanta neu. Ja veurem si es pot passar o no. És una excursió curteta per fer amb la gala. Ara que encara no han deixat anar el bestiar cap a la muntanya, cap amunt, tot i que me'l l'he trobat a la carretera, que ja el pujaven, però bueno, no crec que hi hagi més problema avui. Aquesta és l'antiga estació de Puigbalador, actualment tancada. Ja fa uns anyets que la van tancar. Estem a l'inici de la ruta. Aviam com va. Aquí dalt a l'esquerra he vist un cérvol ara, molt lluny. Bueno, pugem aquí per una antiga pista. Puja bastant dreta, Aquí pujarem metros ràpidament. Aquí tenim un rec d'aigua, farem una parada tècnica per la gala, tot i que li porto aigua, però res com refrescar-se aquí, que a ella li encanta. Sí, Gala, sí. Sí. En menys de mitja hora he pujat 300 metres, he fet 3 quilòmetres i, esclar, com que hi ha aquesta pista, doncs es puja la mar de Déu. Se'n fa molta via. Molt bonic de moment, al mig del bosc, tot ben verd, preciós. Estem disfrutant, la Gala i jo. Costeruda pista, vaig tirant cap amunt. A més és d'aquestes que té els bonys aquests, fastigosos. Però bueno, de moment anem passant. Ja fa una estona anem trobant congestes de neu, poquetes, però se'n van trobant una aquí i una allà, cada cop més sovint. Però bueno, molt bé. Això és el remuntador de la Ginebra, del pic de Ginebra, a dalt de tot. O sigui que ara, aquí dalt, hauríem d'estar al pic de Ginebra. Efectivament, aquí és on es deixava anar. Ala, acabarem de pujar a dalt. I això és el pic de Ginebra, 2.360 o alguna cosa així. Mira que bonic. Toma castanya. No està gent malament això, No està gent malament. Molt bé. Això sí. Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to LA, more than 2
Estic al pic de Ginebra. Aquí baix tenim el llac de Puigbalador. Allà davant tenim el pic de Madres. Aquest és el final de l'antic rotador de l'estació. Per allà, aquest forat d'aquí, es veu el mar. Tu, Jaume, no el veus, el mar, jo sí. Cau allà tota la plana del Rosselló. Anem girant. Aquí tenim la bici. Llavors cap aquí. Allà baix tenim Mitjaners, el Coll de Palleres, el Tarbessú, que és aquest d'aquí, el Sant Bartolomeu, aquell d'allà al fons, aquí sota l'estany de Laurentí, el Roc Blanc, queda bastanta neu encara, allà al fons la dent del Blu, a veure si la foto, sí, allà la dent del Blu, el Boixallada, els Perics, mirarem de posar-nos a recés de la barraca i fer un mos, perquè aquí dalt fa molt de vent i frescot, Bé, començo a tirar cap avall. Efectivament, aquí estem a 2.360 i pico. Miraré d'anar cap a la dreta, cap al pic del Puig, el Puig del Pla de Bernat, tot i que em sembla que estarà ple de congestes, ja veurem si puc passar o no. No sé. Com a mínim faré una aproximació i així ja us coneixeré per un altre dia, perquè això no ho conec. Absolutament solitari, no he trobat a ningú. Clar, no són cims importants. Això sí, molt fàcil, perquè com que hi ha les pistes, això ho fa molt fàcil. És un empedrat de collons, però bueno, es va passant. Queda molta neu, Pensava que en quedaria menys. Anem esquivant les congestetes aquestes fins que arribarà un punt que no les podrem esquivar, suposo. Però bueno, de moment sembla que es va passant. Si li podem dir camí a això és perquè els arbres estan una mica netejats, però per res més, I vinga, congestes i vinga. Ui! Vinga.
M'he quedat. Moltes congestes. Calla, calla. Moltes congestes. Masses congestes. El camí hi és, per això. Ja està. Per forta pujada agafo per aquí, que és on està més net, sense nerets, per pujar directe cap al Puig. Intentant esquivar els nerets. He pujat molt bé i jo diria que això d'aquí davant ja és el pic del Puig, del Pla del Bernat. Fa tota la cara. Segueix bufant el mateix vent tot. Realment he vingut en un moment. Ara veig el pic de Ginebra allà darrere. Ah, no, mira, allà davant hi ha una creu. Doncs deu ser allà. Encara més enllà. Bueno, a veure. És això. No sé on ben bé, però està clar que és aquí. Segueix ventant un vent frescot, entre frescot i fred, que quan arribi em farà posar la jaqueta, perquè sí, no fa calor, Suposarem que és aquell que té la creu, al cim. Grans panoràmiques, moltes panoràmiques, moltes més de les que pensava. Tant aquí com la que es veu, pensava que en quedaria menys. Molt bonic, realment. Aquí no hi ve ningú. Ni a peu, ni en bici. Bueno, l'estiu deu estar ple de vaques, suposo, perquè aquí deuen estar a la glòria, les ties. Però l'únic, Sí, és aquí la creu. Apa, un altre al sac. A la saca. Posarem jaqueta. Hòstia, sí que queda neu, molta neu, mira. Ole, cim. GoPro, para vídeo. GoPro, para vídeo. Comencem a tirar cap avall. Estem uns 2.400 i pico
no me'n recordo el pico, no pica gaire. I ara aquí el tema és les congestes de neu, que la baixada no em foti amb un sarau. Aviam. M'he tingut de posar la jaqueta perquè feia fred aquí. També m'he estat una bona estona, però, oi, sí, un airet fred. Suposo que a la que baixi una mica ja m'ho podré treure tot. L'ambient és molt bonic i amb aquestes pinzellades de neu encara més. Aquell d'allà davant és el pic de Ginebra, es veu el remuntador. I bueno, aquí hi ha com un cert corriolet, però... Aquí tirant recte avall ens ficarem en una coma aquí davant que espero que pugui passar, i si puc passar després aniríem a agafar aquell collet que es veu allà a l'esquerra, allà baix, i per aquell collet tornaríem a saltar a les pistes de Puigbalador i ja tornaríem. Aquí la mare de Mother of the Mutton és baixar això d'aquí davant. A veure, que entre neu i sense neu vaig pensar que es podria baixar. Ara, si hi ha neu, ja ho veurem. A veure què ens trobem ara. Aquí hi ha un arbre cremat. Hem de baixar allà baix, aquella pista d'allà de baix. Passarem o no passarem? Bueno, i després d'un trosset una mica, per dir-ho suau, infernal, hem vingut a petar aquí baix. I ara per aquí hauríem de ser capaços d'anar a buscar el camí allà davant. A veure si el trobem. La baixadeta aquesta n'hem fet de canyes. A veure, per aquí davant. És que això és camp a través pur i dur, Aquí tenim tots aquests piedrolos. No, és que ja... Aquí deu haver camí per algun lloc. Mira, aquí està. Com que és un lloc que no s'hi ve, els camins i tot estan de lo més perdudets. Bueno, una petita pujada per sortir del rec aquest. I ara ja hauríem de tenir la pista molt a tiro. No sé on. Aquí dalt és on hem vingut. D'aquí dalt és on venim. I hem anat a baixar per allà darrere. Evidentment és el seu. Per aquí ens haguéssim fotut de cap. Per aquí també. I ara per aquí davant hem de trobar una vella pista que ens hauria de permetre allà darrere els arbres aquests, em sembla que està.
Mira, aquí hi ha un tancat de bestiar. On és la pista? Allà darrere està la pista, la veus? Allà. I com s'hi arriba? El corriol passa per la neu. Va, baixarem per aquí i ja està. GoPro, para vídeo. Aquí pel mig d'un xipi-xape brutal hauríem d'anar a espategar el camí. Cony, és que baixa aigua per tot arreu. Baixa aigua per tot arreu, vinga, clar, hi ha aquestes congestes aquí dalt. Bueno, doncs ara anirem baixant per allà. Vinga, aire. Hem arribat a la pista. Bueno, per dir-li d'alguna manera, però vaja, molt millor que anar cap a través. I ara ja per aquí davant trascollarem per un collet que baixant ja els veia i anirem a parar el que són les pròpies pistes de... bueno, les velles pistes de Puigbalador. I ja per les pistes cap avall. O sigui que ja hi tenim al peu al coll a la cosa. I sortim al collet que ens porta cap a les pistes de Puigbalador altre cop. A mitja alçada. Acaba de travessar un individu corrent cap allà. La Gala no l'ha vist. Ara se n'ha enterat. Gala, anem. I pista avall. Allà baix, mira, es veu el cotxe, es veu l'estació, es veu tot. Tenim uns quants metres de desnivell per davant, de forta baixada. I ja estem a baix. Aquesta és l'estació abandonada de Puigbalador. No els hi devien sortir els números, suposo, no sé. Vinga, Luca. Doncs hem fet 15 quilòmetres al final i són les dues. Perfecte. Tornem a estar a 1.700 metres. Hem pujat fins a 2.360, em sembla, primer, i després fins a 2.400 no sé quantos. I això és tot. Puigbalador, Capcir, 28 de maig del 22. La Gala i jo. Queda un 35% de bateria. També s'ha de dir que no m'he matat gens, GoPro, para vídeo.